Aquest escut és de disseny antic, modern o...? Aquest escut és l'escut del Servei Històric, és de disseny modern i va donar el seu vistiplau per la vista davant de Fruglia. Jo quan faig una cosa, en aquest país tenim sempre el costum ens fixem les coses foràmies. Jo quan faig alguna sempre a Catalunya tenim mirats especialistes en tot. Llavors, quan vaig dissenyar l'escut per la meva unitat, me'n vaig anar a la davant de Fruglia. I ara, després de molt lluitar, canviarem els escuts de les unitats especialitzades i farem seguint la gràfica catalana, que és aquesta. Per això ja tindrà més endavant. Em podríeu explicar una mica? Sí, bàsicament és l'escut dels colors, el color és un color blau, els colors representen la senyera, les quatre parts catalanes, i el matxet, això és com el matxet model 1950. És una arma que es va fer al cos de Mossos d'Esquadra, és una única arma que s'ha fet especialment pel cos de Mossos d'Esquadra. Especialment. I la pluma d'or és que escrius la història del cos de Mossos d'Esquadra. És un cos armat, és un cos armat, i per tant, escrius la història, és la pluma. Sobre el cos de Mossos durant la República... Y el guarda dijo,
Miri, si és per Mossos d'Esquadra, per Mossos sí que li dono, però si és per la Generalitat, no. Curiós, no? I no un, molts, eh? Escolti, això on va? El Mossos de la Generalitat, no, el Mossos de Mossos d'Esquadra, on va? Perquè aquest meu avi, el meu pare, o el meu avi, es va esperar tota la vida que algú et crides i li digues, com vostè el Palau, que li farem un homenatge. I a vegades passen aquestes coses. On està el museu? La tenim a l'Escola de Policia de Mollet. Mollet. Sobre els Mossos de la República, he tingut moltes dificultats en trobar bibliografia que expliqui una mica detalladament l'estructura dels 400 o 500 de la República abans de la guerra, no sé si ho recordem. Sí que he llegit una mica sobre els projectes de fabriques que ho fet i que han reformat el cos, no? Però no he trobat detallat com era el cos en aquell moment. Doncs mira, això és una explicació molt important. És a dir, la gran mancança documental que té el cos de Mossos d'Esquadra té dues mancances documentals. Corresponen als dos períodes històrics que el cos es dissol. El primer és la de l'època de 1968, segle XIX, després de 1970, i després la guerra civil. Què és el teu espiritual explicació? Tothom ha vist la pel·lícula L'Hundimiento, no? I la pel·lícula Hitler, que està allà en el búnquer, i quan veureu aquella imatge que està mirant documentació que està fent la gran foguera, doncs tota aquesta documentació l'hem arribat a nosaltres. És a dir, es va destruir, va ser cosa de Mossos d'Esquadra, i no l'hem destruït tot del tot, perquè molta està a Salamanca i l'hem utilitzat i després va tornar cap aquí. Però va ser que és una petita part. És una petita part. Hem trobat alguna documentació que està guardada en un destacament al Penedès, però el gran gruix de la nostra documentació es va destruir. És a dir, el que vostè trobarà a l'Arxiu Nacional de Catalunya és una petita part de la que nosaltres tenim. Llavors és molt difícil estudiar aquest període històric. Tampoc hi ha bibliografia, tampoc les universitats s'han dedicat a estudiar en profunditat. Hola, què tal? Jo vinc, la història meva familiar és d'aquella gent que durant la guerra que va haver d'amagar l'entrevistor i s'ho primer perquè li van aconsellar un ocell i van jugar a la tieta que era monja i després quan van entrar els nacionals es van haver d'amagar per nacionalistes catalans. Vale? Durant tota la guerra civil, el que és sobretot Barcelona, Catalunya, van haver molts enfrontaments entre les esquerres, sobretot els canvistes, llavors heu dit que els Mossos d'Esquadra estan a retaguardia preocupats per la seguretat ciutadana. M'agradaria saber quin va ser el paper dels Mossos d'Esquadra en aquest moment. Sí, i després, perdó, si no em trauran el micròfon, jo, la Guàrdia Civil és arriba d'alguna forma dels Mossos d'Esquadra, que saber que quan et fiques un record no tens una mala leche increïble. Això també passa quan em poses el barret de Mossos, no ho sé, eh? Em sembla que sóc informat respecte a l'autoritat, però cadascú té la seva escola. És a dir, jo no em defineixo mai de definir com a policia. Des que he entrat vaig tindre el sol i l'orgull, igual que jo molts companys meus. Sempre quan algú em pregunta a vostè que treballa, jo li dic, jo sóc una cosa. No sóc policia, ni sóc funcionari. Perquè és que el comès. Això no treu que tu siguis una tinguis, estiguis investint una certa autoritat, però l'informe definitiva no sap policia, tu fas unes funcions i són. Són diferents escoles. El cos de Mossos d'Esquadra, bàsicament, ha sigut l'única experiència en Europa. L'única experiència que ha hagut en Europa en els últims 30 anys, que s'ha creat un cos de 10.000 persones, 10.000 persones, del nord-est, tots ells formats en un període democràtic. A vegades la gent es mira en lupa, es critica, no passa res. Moltes vegades, jo sempre dic, són més els reconeixements que tenim que no les crítiques que rebem. Clar, nosaltres no podem influir en les direccions dels diaris, però m'agradaria que molts d'aquests periodistes vinguessin el dia de Nadal a la central telefònica de Mossos i es donaran compte dels centenars de ciutadans s'adonen per felicitar-nos en Nadal. Gràcies.
sense esperar haver-nos ajudat, gràcies tant. És impressionant, s'ha posat la gent, és impressionant. I això és que la nostra gent està contenta. El poble de Catalunya està content de nostres serveis. Els Mossos d'Esquadra existiran fins que el poble de Catalunya vulgui que existeixi. I aquesta és la diferència. És una altra escola, no són la policia, és una altra escola. Sobre el tema dels Mossos d'Esquadra en la Guerra Civil, doncs poca cosa podien fer els Mossos d'Esquadra. Perquè qui tenia les armes? Qui, fins que l'any, fins al maig del 37, qui controlava els carrers de Barcelona? Els anarquistes. I el cas del sergent García, que era el cap de Valdivia. Aquest home, que anava a mi, baixava per la rebassada a recollir els carrers dels executats per uns incontrolats de la PNT. Hasta que un dia, estaven els incontrolados, i li dije, millor que de país i que cara a casa. Llavors, ja no hi havia ni autoritat. El poder s'havia dissolt, que era en mans de la gent, per trobar una cosa que podia fer els Mossos d'Esquadra. I 1.200 homes, què pots fer? Protegir el que tu pots protegir i poca cosa més. I si a sobre, i tot així, nosaltres vam salvar molta gent. Jo vaig fer una conferència al Memorial Democràtic i vaig parlar, i es titulava Salvant vides durant la Guerra Civil. Mossos d'Esquadra van salvar moltes vides durant la Guerra Civil. I de gent que precisament no era molt favorable a nosaltres. Però havia de protegir-nos. Nosaltres hem de garantir la protecció de qualsevol persona. Això no treia doncs que, evidentment, si un senyor era un militar facciós, doncs el detenia se'l portava. Però si algú era perseguit per les seves idees polítiques o religioses i demanava ajut per posar-nos un d'esquadra, doncs se'l tenia que donar. Però nosaltres, 1.200 homes, no podem fer res. Penseu que només d'armes que es van portar les milícies anarcosindicalistes de la caserna de Sant Andreu eren 30.